La setmana passada es va signar l'acord pel qual l'Ajuntament de la Pobla signa el contracte per a donar inici a les obres que permetran al municipi disposar d'una millor i més eficient xarxa d'enllumenat públic. Es tracta d'una actuació que es finançarà amb un crèdit concedit per l'Institut per a la Diversificació i Estalvi de l'Energia, que depèn del Ministeri d'Energia del Govern d'Espanya, un préstec d'1.711.050 €. A partir de ahora se empieza a trabajar en el cambio de esas luminarias, que también está incluido dentro de ese contrato que hemos firmado, también está incluido parte de la subvención del IBACE para eficiencia y trabajos en polígonos industriales, que en este caso es el polígono industrial Mas de Tous, que va a ser el primero donde comenzaremos a cambiar las luminarias. En este contrato que se acaba de signar, el contratista va a renovar toda la iluminación de toda la zona que no es casco urbano, de todas las urbanizaciones y polígonos industriales. A partir de ahí, yo creo que lo que guanyemos es una buena iluminación, una eficiencia mayor y, por tanto, estalviar unos diners que en esos primeros 10 años de préstec, en lo que se estalvia cada año es para pagar la lletra o la cuota anual de ese préstec. Yo creo que es el camino cap a el compromís que teníem de reduir las emisiones de CO2 que tots generem y que nosotros, vinculat al consumo eléctrico, pues ens hem compromès a reduir. L'execució de les obres tenen un termini de 6 mesos. El crèdit que l'IDAE ha concedit s'ha de pagar en 10 anys i en este cas no cal pagar els interessos. Un altre aspecte a destacar és que els tècnics han efectuat un càlcul respecte a l'estalvi energètic previst per a la pròxima dècada i s'ha conclòs que serà equiparable al cost del mateix crèdit. Les diferents urbanitzacions i el polígon industrial Mas de Tous seran les zones beneficiades del canvi de les il·luminàries. Una intervenció que, per una banda, permetrà un considerable estalvi energètic amb els beneficis mediambientals que aquesta acció representa.